Avui hem vingut a descobrir una història de pirates, una llegenda. Estem a les costes del Garraf, on hi corren moltes històries de pirates. Una part de llegenda té la seva part d'història real, així que anem a descobrir-ho. Una antiga llegenda que s'explica des de l'edat medieval que diu que en aquests penya-segats de la Falconera hi vivia una sirena amb un drac que custodiaven un tresor. El drac estava bojament enamorat de la sirena, però un dia hi va venir un pescador de la zona. Aquest es va enamorar de la sirena i la sirena es va enamorar també d'ell. El drac, boig de la gelosia, va intentar enredar el jove pescador per donar-li un verí. El pescador, que se les sabia totes, no va caure en la trampa, però el que sí que va fer fer caure el drac al mar. El drac es va ofegar i l'aigua d'aquesta zona diuen que es va convertir en aigua dolça. Aquesta és la part de la llegenda. Ara anem a la part de la història. La cova del drac i la sirena existeix i la tenim aquí darrere, en aquest moll abandonat. I és que, diu la història, que un dia dos pescadors de Sitges, mentre estaven pescant, van ser assaltats per uns pirates moriscos. Els pirates els van arrestar i els van ficar a la seva embarcació, però els pescadors els hi van dir que si els deixaven anar els hi explicarien a un lloc on l'aigua del mar era dolça i els van portar fins a aquestes coves. La llegenda té aquesta part de realitat i és que es tracta del riu subterrani més gran de tot Europa. Els pescadors van portar fins aquí els pirates i els pirates, en veure que era veritat que l'aigua del mar era dolça, van alliberar els pescadors de Sitges. I des de llavors que els pirates van venir aquí a fer l'aiguada. Així que ja ho sabeu, si voleu més històries, seguiu-me, doneu-li like i compartiu. Ens veiem, animals!